Reforma de l'edifici de la Creu Roja Anoia 2014. L'edifici, que va ser construït als anys 70, cobria les necessitats dels anys 80. Per exemple, planta baixa destinada a taller mecànic i garatge d'ambulàncies. Al llarg del temps, l'edifici s'ha adaptat com ha pogut a les noves necessitats, ja que han canviat molts dels serveis oferts per la Creu Roja. A diferència del passat, molts usuaris dels nous serveis es desplacen a l'edifici. Per tant, en 35 anys, a part del desgast normal d'un edifici, han canviat els seus usos, serveis, normatives de seguretat, accessibilitat, tecnologia per a les gestions diàries, etc. Principals reptes de la reforma: aconseguir una accessibilitat total per a qualsevol persona, instal·lació de sensors, supressió d'esgraons, construcció de lavabos adaptats, etc. Dotar l'edifici de les mesures de seguretat de la normativa actual, senyalització i llums d'emergència, sectorització d'incendis. Adaptació de la instal·lació elèctrica pels diferents usos actuals. Casal d'avis, oficina, sala de formació i sala d'actes. Austeritat, flexibilitat, comoditat, seguretat, pressupost reduït, eficiència energètica en les instal·lacions. Transformacions realitzades: planta baixa, accés a l'ascensor, creació d'un lavabo adaptat dins del casal d'avis, modificació del passadís d'accés més lineal i ample, sectorització d'incendis, senyalització i més llums d'emergència per il·luminar rutes d'evacuació, major seguretat canviant portes en sentit d'evacuació. Planta primera: accés a l'ascensor, ampliació del vestíbul, creació d'un lavabo adaptat, sectorització d'incendis, senyalització i més llums d'emergència per il·luminar rutes d'evacuació. Major seguretat canviant portes en sentit d'evacuació. Planta segona: accés a l'ascensor, ampliació del vestíbul, creació d'un lavabo adaptat, lavabos ja existents accessibles des del vestíbul i no des de la sala de formació. Sectorització d'incendis, senyalització i més llums d'emergència per il·luminar rutes d'evacuació. Major seguretat canviant portes en sentit d'evacuació. Planta tercera: l'accés a l'ascensor, ampliació de vestíbul, creació de lavabo adaptat, canvi de portes de major amplada per oferir major accessibilitat, despatx del president i sala de juntes, senyalització i més llums d'emergència per il·luminar rutes d'evacuació. L'edifici s'ha renovat en mesura del possible per afrontar amb il·lusió i esperança les noves necessitats actuals i futures.